Han contat que tens una iniciativa i crec que la gent hauria de conèixer-la. Conta'm què és això de Preciós Plàstic. Bueno, és una iniciativa de reciclatge de plàstic, de transformació de residus plàstics, és a dir, el fem que anem generant el dia a dia. El que fem és, bueno, en 4 maquinetes que són de codi obert, que qualsevol persona, està la informació a internet, però que qualsevol persona se les puga fabricar. I les 4 màquines fem tot el procés integral de reciclatge de plàstic. L'objectiu d'aquest projecte és intentar reduir la quantitat de plàstic, de residu plàstic, que acaba en el mar, en algun medi natural, no? O incinerant-se, que tampoc és que siga la millor opció, no? Bueno, donar-li una segona vida al plàstic i a més convertir-lo en objectes que siguen útils i a més de forma participativa a la gent per a conscienciar. I aquest projecte ve d'un projecte internacional que es diu Precious Plàstic. El que passa que nosaltres l'únic que hem fet ha sigut canviar-lo de nom al valencià. Plàstic preciós? Jo vinc també en la Batucada, en Morumballa, i ja són uns quants anys i es fa família. Vull dir, al final n'hi ha gent que només veus una vegada a l'any i la veus així al rototom perquè la veus tots els anys i la gent va molt de bon rotllo, no tens problemes de cap tipus, no et furten res. Vull dir, és una altra mentalitat. De fet, per a nosaltres és com estar una setmana en un altre món, on tota la gent es respecta, on el tipus de consum o la forma de consum s'intenta fer d'una altra forma més sostenible, on tot el món té cabuda, i això és una meravella, la veritat que sí. Miquel, jo crec que està genial tot el festival, però Israel Vibration ha començat. Anem? Vinga, va.